Contents i amb un somriure, així s'acomiaden de Reus els representants de l'associació esportiva ACES, que atorga el títol de Ciutat Europea de l'Esport. Durant 3 dies, la comissió tècnica ha visitat les instal·lacions esportives de la ciutat de Reus i ha conegut amb més profunditat la proposta organitzativa de la ciutat, una visita que els ha deixat amb molt bones sensacions. És una ciutat on se ve, se siente, se respira el deporte, i això ho hem pogut comprovar en todas las instalaciones deportivas que hemos visitado. La cifra que invierte el municipio en deporte, que equivale al 5% aproximadamente del presupuesto total del ayuntamiento, cuando la media suele estar entre el 1,5 y 2 en Europa. Me quedaría con otro dato muy importante, el porcentaje de participación deportiva en la ciudad. Estamos hablando del 70%, el último Eurobarómetro habla del 40%, y aquí casi lo duplicamos. ACES és una associació privada sense ànim de lucre que des de l'any 1999 atorga el títol de Capitalitat Europea de l'Esport. Anys més tard va crear-se la modalitat de Ciutat Europea de l'Esport, a la qual Reus vol optar el proper any 2019, competint amb Igualada, Gandia, Sòria i Àguiles. L'objectiu d'aquest títol és fomentar la pràctica esportiva, el joc net i el sentit de pertinença a la comunitat. No serà fins a finals de setembre d'aquest any quan es coneixerà quines 4 d'aquestes 5 candidates rebran el títol distintiu.